El tramvia, el fòrum judicial o el centre de descarbonització de la indústria són projectes que s'han de desplegar en els pròxims anys al Camp de Tarragona. La nova etapa política, la Generalitat canviarà prioritats o velocitats, Hard Rock renunciarà a la Costa Daurada per l'increment dels impostos. Avui les possibles conseqüències i les reaccions al nou govern català. L'horari de tancament de les terrasses de Tarragona serà unificat. Tota la ciutat treballarà amb les mateixes normes, sense excepcions. Canvi radical, doncs, de l'Ajuntament, que volia donar més marge d'obertura a quatre zones concretes. I així llueix el nou passeig del barri de la Salut de Salou, una vegada completades les primeres obres de la fase de canalització número 1 del barranc de Barenys, uns treballs que van començar al gener de 2022 i que ja estan al tram final. El 23 d'agost, Torredembarra encetarà 16 dies de celebracions per les festes de Santa Rosalia. Hi haurà més actes que l'any passat, una seixantena. Destaquen els noms dels Catarres, Sexeni o també la nova cursa solidària. I en esports, després del somni olímpic, avui conversarem amb Carles Coll, que va participar en els Jocs Olímpics de París, amb natació en 4% estil. Hem pogut conversar amb ell. També veurem quins són els pròxims reptes. Són els titulars d'avui al Camp de Tarragona. Benvinguts a Notícies 12. Resta investit president de la Generalitat de Catalunya. I que jo estaré al servei de totes i de tots vostès, intentant fer les coses el millor possible, però que sols no ens en sortirem. Estem en un moment històric, de canvi històric, hi ha moltes oportunitats, també hi ha riscos i necessitarem de tothom. La ressaca política de la investidura de Salvador Illa encara dura, sobretot per la polèmica que envolta el retorn i posterior desaparició de Carles Puigdemont. La incertesa que envolta l'expresident de la Generalitat, però, no atura la maquinària del nou govern, que té sobre la taula importants projectes pel que fa al Camp de Tarragona. Els representants de la nostra demarcació al Parlament tenen clar que els pròxims 4 anys seran claus per abordar reptes de futur, com, per exemple, la descarbonització de la indústria química, també la dignificació de la mobilitat o la reversió de la desocupació. El PSC ja respira tranquil després de la investidura més moguda de la història recent de Catalunya. Els socialistes, però, mantenen l'hermetisme de les darreres setmanes i declinen fer cap valoració fins que Illa no juri el càrrec i sigui oficialment president de la Generalitat. La tensió mediàtica, però, passa per una altra banda i té més a veure amb l'afer Puigdemont. El seu retorn de l'exili 7 anys després i la seva immediata desaparició van sacsejar el tauler polític català. L'estratègia de l'expresident va aprofundir en les complicades relacions entre Junts i Esquerra. És evident que hi ha una formació política, un grup parlamentari que ha canviat de bàndol, l'Esquerra Republicana de Catalunya, amb qui havíem treballat i col·laborat, tenint en compte aquest objectiu compartit de la independència, ha decidit investir un president que va ser dels que més suport va donar al 155 i aquella repressió que va viure Catalunya. Nosaltres tenim molt clar que el nostre projecte, el nostre horitzó nacional és la independència del nostre país i que per aconseguir la independència necessitem ser més i necessitem ser molts. I aquests molts també inclou els companys de Junts per Catalunya, amb qui caldrà recosir confiances, amb qui caldrà recosir aquestes relacions, perquè sense ells tenim molt clar que no aconseguirem l'objectiu. La divisió entre Junts i Esquerra, però, és evident. Una falta d'entesa que es fa palesa també en relació a un dels temes més espinosos al Camp de Tarragona, Hard Rock. Els republicans defensen que no és el seu model i celebren que els promotors no tinguin privilegis fiscals, mentre que Junts argumenta que és un projecte bo per al territori, que simplement s'ha d'actualitzar les necessitats d'ara. Hard Rock ha jugat un paper clau en relació als moviments polítics dels darrers mesos i continua sent un tema de debat, tot i que els pactes del PSC amb Esquerra i Comuns dificulten la seva materialització, no la impossibiliten. PP i Vox, però, donen el projecte per perdut i lamenten haver desaprofitat el que consideren una oportunitat històrica. Perdem una de les inversions més importants del Camp de Tarragona. A partir d'aquí,
Pues, el discurs de Salvador Illa pues, no ha dit res. No ha parlat de cap inversió a Tarragona, tenim problemes molt seriosos a Tarragona, tenim que impulsar Tarragona com una font de l'hidrogen verd, tenim que moltes coses que des del Partit Popular estem disposats a treballar, però en canvi el senyor Illa és que no ha explicat absolutament res. Este acuerdo entre comunistas, entre comuns, entre Esquerra y entre el PSC no va a traer nada bueno a la demarcación de Tarragona, la demarcación que sufre el mayor desempleo de toda Cataluña. Entre otras cosas porque, por ejemplo, con el proyecto del Hard Rock, que nosotros valoramos positivamente con ciertos aspectos críticos, ciertamente. Es decir, no solamente ponderamos el asunto del juego, sino que pensamos que todo lo que rodea al Hard Rock, en cuanto a complejos deportivos, complejos hoteleros, restauración, iba a generar muchísimos puestos de trabajo y, por tanto, era una cosa positiva. Més enllà que Hard Rock ha marcat les negociacions d'investidura, el Camp de Tarragona té entre mans molts altres projectes que poden marcar la legislatura i que no estan exempts de polèmica. Ara falta per veure si el nou color del govern facilita o no la seva materialització. Doncs fixem-nos ara precisament en aquests projectes de futur al Camp de Tarragona. Molts són històrics, fa anys que se'n parlen. Veurem en els pròxims 4 anys quin paper juguen i en quin ritme es despleguen. Superada la investidura de Salvador Illa, toca pensar en com seran els 4 anys vinents amb el primer govern socialista després de més d'una dècada. El Camp de Tarragona serà la legislatura del desenvolupament de l'àrea metropolitana, un dels reptes del territori que comença a assentar els fonaments i que s'ha reprès des de que la majoria d'interlocutors són socialistes. La predisposició entre administracions en aquest sentit ja era bona darrerament. El tramvia promet ser un dels projectes més espinosos per la complexitat del desplegament, la forta inversió i les reticències de l'alcalde de Salou, que suposa el model de tramvia previst i que tingui catenàries. El pas del tramvia per la capital de la Costa Daurada també està associat a la urbanització de l'Eix Cívic, que la Generalitat ja s'ha compromès a finançar amb 10 milions d'euros, un acord que pren més força amb l'arribada d'Illa. A Tarragona, la reobertura de la ciutat residencial després de més d'una dècada encara a la recta final. El nou executiu serà l'encarregat de complir els terminis i licitar les obres durant aquest estiu per iniciar els treballs a la tardor i inaugurar el complex com a alberg de la xarxa Xanascat de cara al 2026. Encara a Tarragona, l'executiu d'Illa també jugarà un paper clau a l'hora de decidir on s'ubicarà la futura biblioteca provincial. Ho decidirà la comissió entre l'Ajuntament, la Generalitat i el Ministeri de Cultura, amb l'objectiu de licitar la redacció del projecte enguany. L'alineament polític entre ens facilita més que mai l'entesa, fet que podria consolidar la proposta del Consistori tarragoní d'ubicar-la a la Tabacalera. També en l'àmbit cultural, el Museu Nacional Arqueològic continua a l'espera de tornar a obrir a finals del 2024 o principis del 2025, després de 8 anys. El govern socialista s'ocuparà de la museïtzació, que compta amb un pressupost de 3 milions d'euros. Pel que fa al fòrum judicial, el retard anunciat fa poc sobrepassa els límits de la legislatura. Tot i això, veurem si el projecte canvia de velocitat ara que els actors implicats tenen el mateix color. Un altre complex, l'educatiu, també espera moviments. El nou POM de Tarragona preveurà el trasllat de l'antiga laboral, que haurà de fer efectiu l'administració catalana, si bé ja és un escenari més a llarg termini. En l'apartat industrial, els socialistes han insistit força en l'impuls del Centre de Descarbonització de la Indústria. El govern català hi ha destinat els primers recursos, però fins ara no veia prioritari construir un espai físic al Camp de Tarragona. Això davant l'oferiment de l'Ajuntament de la Canonja, també del PSC, que proposa ubicar-lo als terrenys de l'antic Sant Vicente. I finalment, i encara sobre el mateix àmbit econòmic, s'haurà de veure com el PSC aborda l'evolució del Pla Secta, que durant els darrers anys ha anat creixent sota el mandat republicà amb incorporacions tècniques com noves sirenes o el mig miler de sensors que es començaran a instal·lar aquest setembre i estaran operatius a principis de l'any que ve. En surt per un incendi en una fàbrica a Puigpelat a l'Alt Camp que ha activat prop d'una vintena de dotacions de bombers des de les 12 del migdia. Es tracta d'un foc molt aparatós que ha provocat una gran columna de fum negre i molt visible. Les flames també s'han estès als terrenys paral·lels a la nau industrial d'alimentació d'animals situada al polígon de Sant Joan de Ruanes. El foc a la finca annexa s'ha pogut extingir amb relativa facilitat, però les instal·lacions de l'empresa Nutrion International han quedat molt malmeses. Els treballadors
treballadors han estat evacuats i no hi ha ferits, tot i que consten alguns cops de calor lleus. Tampoc hi ha hagut afectació a les empreses veïnes. El govern municipal de Tarragona es desdiu de la proposta d'horaris de la nova ordenança de terrasses que va fer fa un parell de mesos. En aquella, els socialistes volien donar un tractament especial als indrets més concorreguts de la ciutat. Ara, però, com dèiem, fan marxa enrere, sobretot a petició de la Guàrdia Urbana. I és que ara la nova versió d'aquesta proposta contempla, com veuen, un horari unificat a tota Tarragona. De juny a setembre, la restauració haurà de retirar les terrasses a la una entre setmana i a les dues els caps de setmana. Al mateix, però, una hora abans, els mesos fora de temporada estiuenca. Destaca, sobretot, que els dijous passen a considerar-se laborables. Una proposta que encara haurà de superar esmenes i passar per al ple. Canvi radical de la proposta de la nova ordenança de terrasses de Tarragona. Després de contactes amb veïns, restauració, oposició i sobretot Guàrdia Urbana, ara el govern municipal opta per unificar l'horari de tancament arreu de la ciutat. És un panorama molt diferent al de la proposta del mes de juny, quan es volia donar un règim especial a quatre indrets: les places de la Font, del Fòrum i Corsini i el tram del balcó de la Rambla Nova. El govern socialista deixa enrere aquesta opció per tal de buscar consens i convivència. No agradarà a tothom, perquè doncs, tothom té moltes expectatives, ciutadanies, restauració, però sí que intentem que sigui doncs, l'ordenança de la convivència, que al final doncs, que tothom trobi el seu encaix i realment doni la solució i resposta que necessiten tant sector d'hostaleria com ciutadania. Si s'aprova l'ordenança tal com es planteja ara, d'octubre a maig les terrasses tancaran a la mitjanit de diumenge a dijous i a la una divendres, dissabtes i vigília de festiu. De juny a setembre, entre setmana, a la una i a les dues els caps de setmana. Els dijous, doncs, deixen de tenir horari allargat. Més enllà d'això, es podrà tancar a la una durant Carnestoltes, Setmana Santa i Nadal. Quan a les sancions s'ha donat forma al règim propi que permetrà a la Guàrdia Urbana anar més enllà de simples inspeccions. Es regirà per una comissió de seguiment integrada per la mateixa Guàrdia Urbana, un jurista i un tècnic municipal de terrasses. Els incompliments lleus es multaran de 100 a 750 euros, els greus de 750 a 1.500 i els molt greus de 1.500 a 3.000, sent aquests últims els que generin un problema d'ordre públic. A més, l'acumulació reiterada de sancions implicarà la retirada de llicència fins que l'establiment la tramiti de nou. Amb la nova ordenança es vol posar ordre en els indrets més concorreguts de la ciutat. Que a la plaça La Font doncs, hem tingut diversos incidents. Al final, allà on hi hagi una confluència major de terrasses pot donar-se el cas doncs, que hi hagin doncs, alguns incompliments. Però, insisteixo, penso que el sector compleix. És cert doncs, que hi ha alguns casos doncs, que bueno, desvirtuen. La proposta d'ordenança de terrasses no és definitiva. Es podran presentar esmenes fins al 13 de setembre i no es preveu que s'aprovi al ple de l'Ajuntament fins a la tardor. Esmenes, per exemple, que presentaran els grups de l'oposició. D'entrada, el canvi entre la proposta d'avui i la presentada fa dos mesos ha convençut força la majoria de grups polítics. Agrada especialment el nou tractament del dijous com a dia laborable. Abans d'aprovar-la a la tardor, però, els grups voldran filar prim per acabar de fer valdre les seves aportacions. Però sempre amb clau de propostes i amb clau doncs, constructiva. No és pas, és un bon document. De fet, agraïm moltíssim la feina que han fet els tècnics i jo crec que és un document necessari i, per tant, doncs, sempre que presentem esmenes serà de manera constructiva o perquè hem recollit alguna observació que doncs, potser fins ara nosaltres no hi havíem arribat i Restauració o Veïns ens ho fan arribar. Que sigui una ordenança que permeti projectar a Tarragona i la seva activitat turística, cultural i, per tant, presentarem esmenes sempre en la línia també de que els sectors implicats, el sector hoteler doncs, pugui desenvolupar la seva feina. Els metros a mi no m'acaben de fer el pes, no? Els metros, sobretot dels passos que hi tenen que anar,
perquè clar, ara vas amb una, per exemple, la plaça Corsini i tens que donar mitja volta per poder travessar, no? I sobretot estem molt contents que aquest document reculli els dijous, que va ser una proposta que vam fer amb l'anterior comissió, de tractar-lo com a dia laborable i no com a dia festiu. Creiem que hi ha caminet a fer encara amb temes de sobreocupació de terrasses, amb el nou règim sancionador, tot i que és bo, jo crec que encara és millorable. Mentrestant, el barri de la Salut de Salou ja llueix imatge renovada. Una vegada encarrilada és la primera fase d'obres de canalització del barranc de Barenys. Un projecte que tenia com a objectiu evitar les inundacions en aquest barri salouenc. Des del consistori es va aprovar una modificació puntual del pla d'ordenació urbana per poder fer efectives aquestes obres, unes actuacions que van començar el gener de 2022 i que ja presenten aquesta imatge amb aquest passeig, com veuen, renovat. Un projecte que té, per tant, aquesta finalitat d'incrementar la capacitat de drenatge d'aquesta zona que, quan venia fortes tempestes, acostuma bé a inundar-se. És la primera fase, com dèiem, d'obres al barranc de Barenys de Salou. I a l'Espluga de Francolí, dilluns i durant bona part de dimarts vinent, no hi haurà aigua perquè l'Ajuntament en tallarà el subministrament. La interrupció en aquest cas es produirà per connectar la canonada de l'aigua de l'Ebre al dipòsit de Sant Miquel. També s'aprofitarà per netejar i desinfectar el dipòsit. Tenint en compte les previsions de les últimes setmanes, però la posada en marxa de la connexió amb el Consorci d'Aigües de Tarragona es preveu per mitjans de mes. I l'edifici 6 de la plaça Imperial Tàrraco, l'antic Caixa Tarragona, ja llueix el logotip de la Diputació de Tarragona. Així posa un peu dins aquest immoble amb l'objectiu de traslladar-s'hi de cara al 2027. Aquest matí s'ha col·locat el nou vinil a la façana amb els símbols de l'ens supramunicipal i a partir d'ara ha de començar el calendari per remodelar l'edifici. S'han de condicionar els espais per acollir les noves oficines i també s'estudiarà la manera d'enllaçar-lo amb l'edifici Síntesi, del costat també de la Diputació. El projecte d'obres es licitarà a finals de 2025. Recordem que s'hi traslladarà a la seu corporativa i l'edifici del Passeig de Sant Antoni es reservarà per l'activitat institucional. S'està netejant una mica la façana, canviant els símbols de BBVA en venda a posar Diputació de Tarragona. A més, estem intentant ja arreglar el rellotge perquè els símbols externs de l'edifici ja siguin plenament identificatius de què és un edifici de la Diputació de Tarragona. Torredembarra ha presentat avui el seu programa per les festes de Santa Rosalia amb més novetats i amb una àmplia proposta musical. El concert dels Catarres Sexeni o la nova cursa solidària de Santa Rosalia amenitzaran 16 dies de celebracions. La Festa Major de Santa Rosalia torna a Torredembarra amb una seixantena d'actes. Seran 7 més en comparació amb l'any passat i amb una programació que s'estendrà del 23 d'agost al 8 de setembre en diverses novetats. Els diferents concerts d'aquesta edició seran el plat fort, l'actuació dels Catarres el 31 d'agost i de Sexeni el dia 3 de setembre ompliran de música el municipi, a més de l'esperat retorn de l'Orquestra Meravella o la Pro Levant. Destaquen també el canvi de dia del Castell de Focs, que passarà el dia 4 de setembre, i la nova cursa solidària de Santa Rosalia, que celebrarà la seva primera edició i donarà els beneficis a la Fundació La Muntanyeta. Seran unes festes també plenes d'aniversaris, com el 15è del Ball de Gitanes, el 30è dels Turcs i Cavallets, el 25è del Ball de Diables o el 40è de l'Agermanament de Torredembarra amb el municipi francès de Villars. 16 dies de Festa Major en diferents ubicacions, hem comptat fins a 8 ubicacions. Això ens fa descentralitzar la festa i garantir que tothom pot gaudir de la festa i del descans, no sempre a parts iguals, però hi treballem per poder-ho garantir, amb 5 grans escenaris repartits per aquestes ubicacions i destacar que és una Festa Major que té moltes primeres edicions. Aquesta edició tornarà a tenir diversos espais adaptats per a gent amb mobilitat reduïda i amb el tram tranquil al carrer Santa Rosalia per a les persones amb capacitats diverses, per on el seguici passarà sense fer soroll. A més, es proporcionarà per primera vegada una interpretació en llenguatge de signes del pregó de la Festa Major.
I ara una proposta més immediata, nou documental de la sèrie castellera de la xarxa Més Amunt, aquest cop amb la colla Jove i Xiquets de Tarragona com a protagonistes. La peça audiovisual sobre el títol Vamos Jove recorda el primer 3 de 10 amb folre i manilles de la formació Lila que va coronar el concurs de Castells de 2014. Per tant, desè aniversari d'una de les fites més importants de la història de l'entitat. El documental s'endinsa en els detalls que van marcar aquell castell a través de la veu dels principals protagonistes. Vamos Jove podrà veure aquest diumenge a les 10 de la nit a TAC 12. Anem a fer una cosa molt grossa ara, una cosa que no hem fet mai. O sigui, aquest dia quedarà gravat als llibres. Només queda la darrera passa del foc! Sí! És el dia més gran de la història dels castells! I aquell dia d'alguna manera culmines moltes coses. És un d'aquells moments que tens la felicitat plena, és aquell moment. Potser és el vídeo amb el que més cops he plorat. Així arribem a l'instant de fer una pausa per la publicitat. De seguida, més notícies, com per exemple les esportives. I avui per repassar el debut a Gradols en uns Jocs Olímpics per Carles Coll. El tarragoní formava part del relleu 4% estils de natació, que va ser desqualificat en semifinals. El nedador ja ha tornat de París i TAC 12 ha pogut parlar amb ell. I en matèria cultural parlarem de la mostra d'artistes vinculats al Camp de Tarragona que es pot veure al Museu de Valls. Porta per nom de Cosa Tarragonina i es podrà visitar fins al 29 de setembre. De seguida us ho expliquem. Fins ara. Temps pels esports, que aquest divendres encetem amb el Nàstic, que ja coneix els horaris dels dos primers partits de la Lliga 2024-2025. Recordem que els jugarà tots dos al nou estadi i a porta tancada a causa de les sancions de la final del play-off. Els de Dani Vidal debutaran a la Lliga de Primera Federació contra l'Ourense, recent ascendit, el dissabte 24 d'agost a les 8 del vespre. Altres partits de la jornada inaugural són el Cultural Leonesa Lugo o la Pontferradina Real Societat B. I si mirem la segona jornada de la Lliga 2024-2025, aquesta serà el diumenge 1 de setembre a les 6 del vespre. Segon partit consecutiu a casa, com dèiem, sense públic, aquest contra el Sestao River, l'Andorra Barça Atlètic o el Lugo Amorebieta, altres partits destacats d'aquesta segona jornada a la Primera Federació. Va ser un debut agradolç per Carles Coll als Jocs Olímpics. El tarragoní formava part del relleu 4% estils de natació que va ser desqualificat en semifinals. El nedador, format al Tàrraco, però està content amb la seva primera experiència olímpica. Ja ha tornat de París i abans de marxar cap als Estats Units, on viu, estudia i entrena, passa uns dies de desconnexió a Tarragona. Hem pogut parlar amb ell. Carles Coll torna a ser uns dies a Tarragona després dels seus primers Jocs Olímpics i poc abans de tornar a marxar cap als Estats Units. Temps per descansar i reconnectar amb casa seva. El nedador tarragoní amb la resta del relleu del 4% estils van quedar-se a una dècima de passar a la final, l'objectiu, tot i acabar desqualificats. Ho valora com un bon debut olímpic, sobretot mirant a Los Angeles 2028. Vam guanyar els italians que tenim al costat, que tenien a dos campions olímpics aquí a París, i jo crec que podem estar contents i més que res perquè estem fent bona feina i estem progressant cada vegada que estem competint i jo crec que és una molt bona senyal per un futur i la veritat és que me'n vaig d'aquests Jocs Olímpics amb moltíssimes ganes de 2028 i poder portar una medalla per Tarragona i Espanya. París i tot el que comporten uns Jocs han estat tota una experiència vital per al jove nedador. Més que aprendre, m'he anat amb l'experiència de poder nedar en un estadi amb 40.000 persones o estar allí menjant al costat de gent superfamosa com LeBron James, Nadal, Alcaraz, i, bueno, i al final pues, et fa veure que totes aquestes persones que són tan bones en el seu esport al final són sers humans. Ara s'obre un nou cicle olímpic, 4 anys per tornar a espremes al màxim. Abans, però, últim curs d'enginyeria bioquímica. Primer de tot, haig d'acabar la universitat, que em queda poquet ja, i després d'això sí que m'agradaria centrar-me només en natació i provar a veure o fins on puc arribar, provar el meu límit, i crec que quan acabi la universitat aquesta temporada que ve ja serà temps de ficar-me
a tope amb la natació. Els pròxims reptes, el Mundial de Piscina Curta d'aquest desembre a Budapest i els Mundials del juliol de l'any vinent a Singapur. Les millors competicions del món sense oblidar mai els orígens. Per mi és un plaer enorme poder dir que he anat aquí al Club Natació Tàrraco i poder dir que el Club Natació Tàrraco té un altre nedador olímpic a la seva història, perquè és veritat. Potser jo ara mateix no estic competint per ells, però sempre seré del Tàrraco i sempre ho he dit, que el Tàrraco és com la meva casa, i Tarragona també. Eloka Global Salou comença a anunciar la seva plantilla per la temporada 2024-2025. Avui la primera renovació del capità CJ Barsdale, tot un pilar del club salouenc i un veterà de la casa. Continuarà una temporada més al Salou Centre i de nou a segona FEB. Serà el vuitè curs de groc i blau. És la primera cara d'una plantilla que s'anirà ampliant els pròxims dies. S'espera que continuï el gran gruix de l'equip després de l'excel·lent paper fet la temporada passada, quan el Salou va arribar al play-off. Arribem en temps de cultura, endinsant-nos en les propostes cinematogràfiques que es podran veure aquest cap de setmana. Si volen anar a alguna de les sales de cinema, a excepció de les festes majors que omplen el calendari festiu del cap de setmana, tindran aquestes pel·lícules. ¿Qué pasa? Yo no he dicho nada. Tranquilo. Ese tío, el carnicero. El pirado ese que va por ahí descuartizando a la gente. Bueno, pues los federales se han enterado de que va a estar hoy aquí y le han tendido una trampa. La intriga se serveix amb safata de plata a La Trampa, un film que mostra com els cossos policials fan una emboscada a un assassí en sèrie. La particularitat del cas és que aquest es troba amb la seva filla adolescent a un gran concert. Aconseguirà escapar-se el macabre protagonista? La seva filla sabrà qui és en realitat? Oye, tengo que ir al baño. ¿Te puedes quedar un segundo sola? Sí, claro. Hace años, amé a una mujer con la que me iba a casar. Venimos a ejecutar una orden de arresto contra Edmundo Dantès. El Conde de Montecristo és una nova adaptació de la novel·la d'Alexandre Dumas. El drama d'època explica com el protagonista planeja un pla extraordinari per venjar-se després que el denunciessin per conspiració pro Bonaparte i fos empresonat durant 14 anys. A partir de ahora yo daré la recompensa o el castigo. ¿Quién sois? Soy el Conde de Montecristo. Cuenta la leyenda que hay un pedazo tesoro escondido en una cámara secreta. Y que si sales en su busca, más te vale ir con ayuda. I en un univers postapocalíptic, Lilith, una cerca tresors amb un misteriós passat, torna al seu planeta natal per trobar la seva filla desapareguda. Formarà una aliança inesperada amb un equip d'herois inadaptats. La nena podria tenir el destí de l'univers a les seves mans. No hay nadie como tú. Eres especial. I acabarem amb una recomanació cultural de casa nostra. Fins al 29 de setembre, el Museu de Valls exposa temporalment una mostra d'artistes vinculats al Camp de Tarragona. Són més d'una cinquantena d'obres donades al Museu Vallenc per les famílies dels artistes Antoni Gonzalo Carbó, Lluís Moret i Ramon Ferran i el col·leccionista Ramon Civit. Són treballs que permeten posar en valor l'art creat al Camp de Tarragona durant la segona meitat del segle XX. Amb aquesta proposta marxem. Gràcies per seguir-nos i que passin un molt bon cap de setmana. Quatre fonts diferents. Per una banda, hi ha un col·leccionista, el Ramon Civit, que ens ha portat una cinquantena de peces, en el qual hi ha obres d'artistes com el Hello, com el Francesc Vidal,
com el Pere Espanyol o com l'Agustí Domingo. Les obres, diguem-ne, són bàsicament dels anys 80 i 90, però, diguem-ne, van des de principis dels 60 fins a l'any 2000, aproximadament. I, a part de la col·lecció del Ramon Civit, doncs també hi ha un artista, l'Antonio Gonzalo, que ha fet donació de 5 peces, o per exemple els hereus del Ramon Ferran, dels millors gravadors que hem tingut a les nostres contrades, fill de Reus, doncs ells et van voler donar una col·lecció d'una més d'una vintena de gravats que també en presentem una selecció. Finalment, també els hereus de Luis Moret s'havien fet donació d'un conjunt d'obres.